Home, jo crec que anem a tornar a ser un candidat a estar entre els millors, que crec que l'Alcoyano els últims anys ho ha fet. El que passa és que el premi se l'emporten els quatre primers i ahir s'han quedat a portes. I després dels quatre primers, normalment un o cap dels quatre té el premi gran. Però per a poder optar a això, evidentment, si no firmes gent contrastada d'un nivell alt en la categoria, ho tens molt complicat. Però, bueno, i per què no va jugar Jorge els anteriors? I per què no juga Devesa? I per què un altre no juga Mariano? I per què un altre dia no jugarà David Torres? Perquè som 22 i pot jugar qualsevol i cada setmana hi ha que triar els que creus que estan millor. I ells ho tenen que agarrar aixina i aixina ho agarren. Som un equip, no som 11. Perquè ningú me va dir que els tenia que ordenar. I com que m'agrada que ningú tinga clar el que faig, quan parlo de rivals, m'agrada molestar a rivals. I sé que això molesta. Imagina, molesta hasta la nostra afició, imagina't a rivals. És, més que res és perquè crec que molesta. Mai. Ara, un empat sempre és bo, en casa i fora, eh? Tot el que siga sumar considere que és bo quasi sempre, per no dir sempre, no només fora en casa. Però jo vull guanyar sempre. Home, jo el que trobo a faltar és tindre 22 jugadors de les mateixes condicions i característiques, que només en tenim 17. Després tenim 5 xics jovenets del filial que mos ajuden. Mos ajudaran quan es necessitem, però crec que estan en situació més d'ajudar-los a ells que d'ajudar-nos ells a nosaltres, no? Inexperts en la categoria, ni ells mateixos ni nosaltres sabem si algun dia podran jugar en segon B. De moment hem tingut la grata sorpresa de que Jorge, perdó, de que Àngel ja ho ha fet. Però ja t'he dit que a mi el que m'agradaria moltíssim és tindre 22 jugadors màxim nivell en la categoria. Però un club com l'Alcoyano, en el nostre pressupost, això no s'ho pot permetre. Jo més que res és per la meva experiència personal i després perquè veig com funciona el futbol actual i veig que en la major part dels partits, en els darrers minuts, sempre passen coses importants que poden decidir el partit cap a un costat o cap a l'altre. Moltes vegades aquestes coses passen per errades de concentració, precisament dels jugadors que entren del banquillo, despistes en una falta, en un córner, sin no entrar en l'atenció adequada al partit. El final del partit és normalment quan se decideix este. D'ahir que per a mi és més important, els 11 que acaben i aquest moment del partit que no els que comencen. Jo crec que l'Alcoyano feu una gran temporada. Així ens ho vaig comentar a Juan Serrano, a Obi, als directius de l'Alcoyano, quan me firmaren i vaig veure que o vaig veure que estaven descontents de la temporada que acabaven de fer. I jo els vaig dir que el concepte i l'opinió que teníem des de fora de la temporada que havia fet l'Alcoyano era d'haver fet una temporada molt bona. Evidentment que la temporada pues, sigue notable i així pues, esperava l'excel·lent, però la temporada sigue notable. Jo crec que l'Alcoyano, allà on anar, per norma general, excepte alguna excepció, deixar una bona impressió i en casa sigue intractable. Jo crec que la sort hi ha que buscar-la. No crec en la sort com a tal. I si fas moltes coses bé i t'esforces molt, o si vas a un joc d'atzar, si compres molts dècims de loteria, pues tens més possibilitats de tindre sort, no? Però jo te dic que el que sí que voldria és que este club tinga èxit. Si té èxit el club el tinc jo i el té el meu equip i que este club millore. Entonces això vol dir que jo també milloraré i si puc estar així molt de temps, m'agradaria. No pense en un altre que no ser primer. No sé com anirà després, però en el meu cap està a ser primer.